Quan Esquerra governava, morien 25 avis per dia, esperant la valoració de la dependència. Ara, des de l'oposició, proposen un pacte per envellir amb dignitat. Què és, que no se la mereixien llavors la dignitat, els nostres avis? Utilitzar la gent gran com a reclam electoral i deixar-los a l'estacada quan sustenta el poder és d'un cinisme i d'una deslleialtat flagrants. Què pretenen, exactament? Captar el vot dels despistats? O constituir l'enèsima comissió institucional on col·locar un altre president i vicepresident amb els corresponents complements salarials? 93 anys, resident a Barcelona. L'octubre del 2024 va sol·licitar l'ajut a la dependència i tot i que per llei l'havia de tenir resolta en 6 mesos, em va trigar 16 a saber que li pertocaven 180 euros mensuals. La resolució va arribar dies abans que morís. No va ser a temps de percebre ni la primera quota. Això no són llistes d'espera, això són llistes de baixes. Marejar la perdiu fins que els ciutadans moren i així poder obviar el deure que tenen envers ells. És això el que volen? Algú coneix cap menor marroquí d'aquests que han entrat il·legalment que hagi trigat 16 mesos a rebre ajudes? I en cadascun d'ells no hi inverteixen 180 ridículs euros mensuals, ni dediquen més de 3.500. Aquests sí que els tenen pressupostats i disponibles amb immediatesa? Pels nostres avis no. Però per a qui ve aquí saltant-se la llei i saquejant l'estat del benestar, el que faci falta, barra lliure. Vergonya. Els hi hauria de caure la cara de vergonya. 80.000 catalans esperant una valoració o una prestació. 40.000 amb el dret reconegut sobre el paper, però cap quota ingressada al banc. I això que la llei diu que la resolució pot trigar màxim mig any. Saben quina és la mitjana real? 341 dies, gairebé 12 mesos, per dir-li a un avi si té dret a 2 hores d'atenció domiciliària o a 259 euros mensuals. És absolutament dantesc. L'any passat l'administració va reclamar 10.665 deutes per defunció. És a dir, no només van pagar la prestació quan l'afectat ja era dins una caixa de roure, sinó que van enviar una carta a les famílies dels difunts exigint-los el retorn dels diners. És a dir, no només van faltar a la seva responsabilitat, sinó que van fer llenya de l'arbre caigut. Es pot ser més inhumà i desconsiderat? Qui presenta aquesta moció? Esquerra rendicionista. El grup que va dirigir el Departament de Drets Socials entre el 2021 i el 2024. Els anys de valoracions encallades, expedients acumulats i famílies trucant a telèfons que no contestaven. El partit de Shakir El Homrani, responsable del caos i mortaldat a les residències durant la pandèmia. Es creu moralment competent ara per liderar comissions d'estudi o emetre informes semestrals? Per llogar-hi cadires. Aliança Catalana defensa els avis d'aquest país. Ells l'han aixecat a base de jornals a la fàbrica. Han pagat taxes i impostos sense queixar-se ni demanar mai res. Com a societat ens pertoca protegir-los i recompensar-los. Que quan truquin al metge algú els despengi el telèfon i els atengui. Que la pensió els hi permeti viure confortablement a casa seva, a la seva vila, entre els seus. Que quan demanin ajuda a l'administració la resolució sigui justa i no arribi l'endemà de l'enterrament. Envellir amb dignitat és això. No fer grans proclames per col·locar uns quants diputats en noves comissions i guinguetes. Menys Shakirs El Homranis i més Catalunya. Per pronunciar-se sobre les esmenes té la paraula la senyora Najat Driouech Ben Moussa. Gràcies, president. Com les esmenes que hem acceptat per la del PP, el PP i una altra secció de debats Catalunya i Partit Socialista. Diputat Juli, la secció social no és una cosa que hagi implementat, és una cosa que vostès presentaven en la defensa de la gestió sanitària. És una cosa, també. Per altra banda, vostè hauria d'estar que comenci la comissió general, diputació de mòbils, nosaltres afectades i així altres comissions. Algunes, perfectament, a diferència de les I gràcies a les diputades per vostè, per favor. I a part d'aquest review que jo tinc, avui sí una història, que segurament sent molt de publicitats aquí a parlar. Miren, a mi no s'agrada, la família, amb tantes que viven i que continuaran arribant, no m'agrada. Jo no com mortit, amb l'esma, amb les criatures, molt petites, i a mi la cultura catalana, no coneixen gaire, i la meva veïnes van aprendre i conèixer. Això és una esmena a la totalitat al seu discurs, senyora Orriols.